Bon dia, segon vídeo. Avui és dijous i tal com em vaig dir, doncs us porto un nou conte que us llegiré. Normalment no em llegeixo els contes antics i ahir, repassant el que havia de llegir avui, em vaig adonar que el segon conte que va quedar finalista en un concurs era horrible, per tant no us el llegiré. Em sorprèn fins i tot que quedés finalista en cap concurs, no sé com devien ser la resta. I després vaig mirar-me el tercer. El tercer, bé, està bé, té la seva gràcia. Va ser també un finalista, crec que més que un finalista va ser un accèssit, que encara és menys que un finalista. Va ser el 2006, us ensenyo el paper que em van donar perquè em fa il·lusió, que el guardo. I res, és un conte que vaig escriure el 2006, que vaig quedar accèssit el 2006 en un concurs molt petitet a l'Hospital Sant Pere i Sant Pau, i és un conte que realment avui quan l'he tornat a llegir he pensat que és un conte bonic i diferent i espero que us agradi. Com veieu, això va ser el 2006. Del 2000 al 2006 vaig estar 6 anys escrivint i enviant contes sense res de res. Com ara, moltes vegades també no hi ha res de res. Vaig. Es diu Ella ho sabia. Ella ho sabia. Sabia que avui tu i jo ens abraçaríem, que compartiríem el llit. Ha estat genial, oi? Quan hi ha quelcom que et fa mal, quelcom que et trenca l'ànima, quan el cor perd el seu batega constant, perquè res no funciona com hauria de fer, el sexe és millor, no trobes? Posa la cinta, sí, aquesta vermella. Estira't al meu costat i abraça'm un altre cop. Em fa sentir bé i per moments... Aquest matí fins i tot he arribat a oblidar la seva inexistència. O potser millor dit, la seva existència. Ja comença. Primer hi ha una música, suposo que per posar-nos a l'ambient, i després el que vull que escoltis. Per a mi ja és la segona vegada. Aquest matí, quan he deixat el teu llit, a l'arribar al meu pis, he trobat una nota seva enganxada a aquesta cinta. Per instants tot torna a ser com abans. Quan hi era sempre feia coses d'aquestes. Cada dia una sorpresa nova. Un matí, al despertar-me, tenia un deliciós croissant de xocolata esperant-me damunt de la taula. I al fer-li la tercera o quarta queixalada, vaig treure de dintre una nota que deia: croissant de predicció xinès. Tracti bé a la persona que l'estima. Aquesta nit hauria de convidar-la a sopar en un lloc molt romàntic. Aquesta nota s'autodestruirà. Encara la guardo. Pel meu aniversari va omplir la casa de petites notes, com si d'un joc de pistes es tractés, i es va amagar al balcó, a la caseta del gos. Quan vaig arribar estava morta de fred. I ahir, el seu últim joc, la cinta vermella. Mentre em posava a la dutxa per treure'm del cos el dol i la glòria, l'he engegada. Ja comença, escolta. No diguis res, només abraça'm i escolta. No sé què he fet malament, en quin moment he fallat, què he dit perquè facis el que faràs. No sé per què mereixo això. Ara calla un moment, però espera, la cinta continua. No volia començar així, però m'he promès no parar-la fins no haver-t'ho dit tot. La depressió m'ha estat festejant aquests últims dies. De segur que ho has notat. Aquesta última setmana ha estat diferent, oi? Devies pensar que eren els exàmens els que em provocaven l'estat d'apatia, però no era així, sinó la visió de la Marta acaronant els teus cabells, besant els teus llavis. No miris amb aquesta cara, a mi m'ha sorprès tant com a tu. Jo mai m'havia plantejat això, el que ha passat entre tu i jo, i tan sols que tu fossis com nosaltres. Espera una mica, tingues paciència i ho entendràs tot. Et deus preguntar com ho sabia, oi? Ja fa temps que endevino el futur. Quina xorrada, no? No tot el futur. I mai allò que vull saber, sinó només algunes coses que passaran. En algun moment del dia tinc la necessitat d'escriure, i ho faig com si hi hagués algú que empeny la meva mà fent signes en el paper. Més tard ho llegeixo. Increïble, oi? Per això no t'ho he explicat mai, per això no li he explicat a ningú. M'haurien pres per boja. Recordes la setmana que et vaig estar demanant que vigilessis amb la bossa? Cada dia al marxar de casa et deia que no te l'emportessis, que portessis les coses a les butxaques, que havia sentit dir que a la universitat estaven prenent carteres. I tu dient-me pesada, i que no sabies de ningú que li hagués passat res, i per no sentir-me el deixaves a l'entrada i quan em despistava l'agafaves o te'l penjaves amb tota la tranquil·litat del món. Recordes que te'l van robar? I aleshores vas haver d'aguantar els meus ja t'ho deia mentre anaves a fer la denúncia a la policia.
i la cara que se't va quedar quan a la comissaria et van dir que era la primera denúncia d'un robatori a la universitat. Fins i tot vas arribar a pensar que te l'havia pres jo per no contradir-me. Allò ho havia escrit, al moment en què ens trobàvem tu i jo fent la denúncia. Algun cop he intentat lluitar contra aquesta predicció, però sempre se'm revela. Una vegada vaig escriure que el meu pare atropellava un noi. Em vaig inventar una excusa perquè deixés el cotxe al garatge, que m'havia semblat sentir un soroll estrany quan frenava. Així que se'n va anar a treballar en el cotxe d'un company, i quan tornaven, aquell li va deixar per provar-lo, i evidentment va atropellar un noi. Després d'això, vaig decidir no lluitar contra el que havia de passar. Fins i tot vaig intentar evitar llegir-ho, però no ho aconseguia. La curiositat era més forta que el mal d'allò que podia preveure i no podia canviar. Ja fa tota una setmana que escric el mateix, tota una setmana que la meva mà dibuixa el teu cos sota els llençols de la Marta. Sé que no ho puc evitar, però també sé que no ho podré suportar. No puc permetre que em deixis. Abans, quan tu no hi eres, em sentia tan perduda, tan fora d'aquest món heterosexual. Aquesta era una altra de les coses que sempre havia intentat amagar. Mai no ho havia dit. M'ho havia negat a mi i als altres, però estava cansada de dissimular girant el cap quan apareixia un bon mosso i aturant la mirada quan un cos de dona em feia accelerar el cor. Però tu ho vas notar. Vas descobrir-me. Em vas besar una tarda i vas fer que la vida em canviés de pla. En aquell moment vaig tenir tot el que havia desitjat i ara estic a punt de perdre-ho tot. Per què, Anna? M'agradaria poder quedar-me per entendre-ho, perquè em donessis una raó. Si la meva mà es despertés demà i no tornés a repetir la mateixa escena, si aconseguís veure més enllà d'aquest dia, ho podria suportar. Ho intentaria oblidar. Però ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou de plorar, perquè cada dia a les 10 m'enganyes. Tot i que encara no ho has fet, perquè cada matí haig de llegir com fas l'amor amb ella. Ja no puc aguantar més. No et sentis culpable, Anna. El destí és així. Sempre té una carta amagada. Si no l'haguessis estimat tant, si el mal que et va fer la seva mort no hagués estat tan intens, segurament jo no t'hauria dut al meu llit quan el seu cos encara era a la tomba calent. Bé, ja està. Espero que us hagi agradat. Res, que si no us heu subscrit us subscriviu, que li doneu a la campaneta per rebre les notificacions i que si us ha agradat li doneu el like. I si em voleu fer algun comentari estaré encantada de rebre, no sé, si potser hauríeu posat un altre final o hi ha alguna cosa que no us agrada o alguna cosa que matitzaríeu o alguna pregunta potser d'alguna de les personatges. Bueno, moltes gràcies família, ens veiem aviat, una abraçada.